No? El cap de setmana. Bueno, és important anar a votar perquè hem de preservar aquest espai de drets i llibertats que és Europa. Però és important anar a votar a Compromís per una triple raó. Perquè és una persona de la terra que coneix els problemes de la terra i parlarà dels problemes nostres allà. En segon lloc, perquè li hem de plantar cara també a aquest govern i no només plantar-li cara des de les Corts Valencianes, des dels carrers, des del Congrés, plantar-li cara també des d'Europa. I una tercera, necessitem una Europa que siga un far de la humanitat, un espai on els drets i les llibertats estiguen garantides i per això és important que no governe ni la dreta ni l'extrema dreta. És important preservar aquest espai.